El professor Albert Rosic de la Universitat de Girona, que es parlarà d'acomodació i resistència a les polítiques de minorització de la llengua catalana entre 1717 i 1888. Té 40 minuts i diré que és diferent. Molt bé, moltes gràcies. No sé si se sent. No se sent. Ara? M'he de costar més, no? Bé. Bé, el títol aquest de, potser és una mica massa, és un títol provisional, potser és una mica complicat i massa llarg, però la idea d'aquest títol era reflectir no tant el sentit de la meva intervenció, que no serà tant explicar els, de tots els passos de minorització del català, tota la política lingüística des de l'Estat en contra del català, sinó més aviat la manera com això es viu, com s'entén, quins són els arguments que es fan servir, quina és la reacció de la població catalana davant d'això que avui considerem atacs, per tal d'analitzar-ho d'una manera més, no tant des de la perspectiva actual com des de la perspectiva del moment en què es produeix. Bé, la història del català després de 1714 és la història d'un procés deliberat de minorització de la llengua catalana per convertir-la en una manifestació secundària i marginal en la vida pública dels catalans. Això és incontestable i al llarg d'aquesta ponència en veurem manifestacions concloents. Però hi ha el perill de valorar amb uns ulls actuals uns fets que en altres moments han tingut una significació diferent. Tradicionalment s'ha vist en aquest procés un enfrontament entre opressors i oprimits, i en molts moments va ser així. El cas és que el programa d'erradicació del català s'ha explicat sovint d'una manera que podríem resumir així. Faig un intent d'explicar sintèticament com s'ha explicat, com s'ha vist fins ara. Com a conseqüència de la derrota militar dels països de la Corona d'Aragó davant l'exèrcit castellano-francès de Felip V, la dinastia borbònica va perseguir l'ús de la llengua catalana en tots els terrenys. Malgrat la resistència del poble i les protestes d'algunes veus qualificades, com Agustí Eure, que escriu la controvèrsia sobre la perfecció de la llengua catalana cap a 1730, Baldiri Reixac, les instruccions per l'ensenyança de Minyons, 1749, Pere Salses, el prontuari moral sagrat, 1754, Ignasi Ferrera, apologia de l'idioma català, 1780, Josep Pau Ballot, gramàtica i apologia de la llengua catalana, 1814. Doncs bé, tot i aquestes veus qualificades que s'oposen al procés, que protesten davant d'aquesta de la marginació del català, el procés acaba comportant la pèrdua de confiança dels catalans en la llengua pròpia, la corrupció i la dialectalització de l'idioma i la desaparició del català com a llengua literària. Hi ha una frase cèlebre d'Antoni de Campmany que pot servir de colofó d'aquesta degradació. Segons aquest historiador, el 1779 el català era un idioma antiguo, provincial, muerto hoy para la República de las Letras y desconocido del resto de Europa. Això podria ser un resum de la manera com s'ha explicat aquest procés. Però les coses no es van produir exactament així. Ja puc avançar que no sempre es tracta d'un enfrontament entre bons i dolents, ni de la gent de fora contra la gent de dintre. Em proposo aquí explicar aquesta història tenint en compte tant els responsables polítics de l'arraconament de la llengua catalana com les raons que tenien per actuar així, i també els aliats que des de Catalunya s'hi adherien, propugnant un projecte alternatiu al de la centralitat lingüística catalana, és a dir, proposant una autèntica transculturació. I exposaré això perquè tinc el convenciment que una visió de la història simplificada no ajuda a afrontar els reptes amb què ha de lluitar avui la pervivència o la sostenibilitat del català o del país. Després analitzarem de què parlaven exactament aquells intel·lectuals quan escrivien en llengua catalana o quan la defensaven, què deien exactament i no què s'ha dit que deien.
Ens haurem de fixar també en quina va ser l'actitud dels naturals de Catalunya davant d'aquesta política de minorització de la llengua i per què no podia ser gaire diferent de la que va ser. Comencem parlant de les etapes d'aquesta minorització. Les dades sobre la política de generalització del castellà a tot el territori de l'Estat, una generalització que aquí només es podia fer a costa del català, són prou conegudes. El llibre, per exemple, La persecució política de la llengua catalana, escrit per Francesc Ferrer Gironès, m'estalvia d'entrar en detalls. Jo mateix he dedicat últimament alguns articles a aquesta política i els propòsits que hi havia darrere de les disposicions legals, unes disposicions normalment més moderades que les idees que hi havia al darrere. O sigui que avui em puc centrar en aspectes més interpretatius. De tota manera, primer resumiré els fets. La convocatòria d'aquest congrés demana que considerem la situació de Catalunya i els països catalans abans i després de la desfeta de 1714, de manera que podem partir de la primera disposició oficial contra l'ús del català, que és una mica anterior a 1714 i fa referència a la Catalunya Nord. Amb un edicte reial del 2 d'abril de 1700, Lluís XIV ordenava que tota la documentació pública sorgida dels comtats del Rosselló i el Conflent, inclosa la notarial, es redactés en francès sota pena de nul·litat. El decret és extremadament dur en el fons i en la forma, ja que arriba a dir que l'ús del català repugna i és contrari a la nostra autoritat i a l'honor de la nació francesa. I, a més, d'una manera més aviat cínica, diu que suposa un inconvenient per als catalans de França que es veuen obligats a portar els seus fills a estudiar a Espanya per aprendre'l. Aquesta prohibició va suscitar immediatament protestes de les autoritats rosselloneses, però no van servir de res. El decret es va aplicar i va influir relativament de pressa en la francesització d'altres sectors socials, com ara l'eclesiàstic. Les protestes, de tota manera, es basaven en la impossibilitat pràctica de complir el decret. Parlaven del fet que en determinats llogarrets o pobles aïllats a la muntanya la gent tenia molta, no entenia el francès i tenia molta dificultat per complir el decret. O bé que a Perpinyà hi havia notaris vells que ja no podien aprendre el francès i per tant això els crearia dificultats. Observem, per tant, que les respostes no tenen res a veure amb qüestions identitàries, sinó que són qüestions de caràcter pràctic. És revelador el testimoni resignat d'un notari, el notari Jaume Esteve, que escriu el seu llibre de protocols, notari de Perpinyà, abans de continuar en francès, el següent. En virtut de l'edicte de Sa Majestat Cristianíssima, que Déu guard, tots els actes dels notaris deuen ser escrits en llengua francesa a començar el primer del mes de maig del present i corrent any 1700, amb defenses de fer-los més al llatí o al català. L'udit edicte aporta per pena la nul·litat de dits actes. Sia el Senyor per sempre elevat i nos faça misericòrdia, nos doni paciència, conformant-nos a sa santa voluntat i ens encamini pel camí del cel. El nou rei espanyol, Felip V, net de Lluís XIV, havia estat educat en aquesta mateixa mentalitat i no podia actuar de manera gaire diferent de com havia après que es feia al seu país. El paràgraf 5è de la Nueva Planta de la Real Audiencia del Principado de Catalunya, de 1616, prescriu d'una manera succinta que les causes de la Real Audiencia se substanciaran en lengua castellana. Ens hauríem de preguntar quina va ser la repercussió real d'aquesta disposició, ja que, d'entrada, aquesta clàusula podria semblar una simple norma administrativa d'efectes limitats. I també, com en el cas anterior, com en el cas de Lluís XIV, hauríem d'analitzar com va ser rebuda pels catalans. Doncs bé, les conseqüències van desbordar àmpliament l'àmbit d'aplicació del decret, que era l'administració de l'Estat, i va afectar de seguida l'administració local, els ajuntaments, els corregidors. Els nous càrrecs van ser designats directament pel govern de la corona i van aplicar les directrius oficials ben aviat.
Sense una xarxa de complicitats a l'interior dels territoris de llengua catalana, l'expansió del castellà no s'hauria pogut produir de manera tan ràpida. En general, doncs, les pressions van fer efecte, i no sols en l'àmbit político-administratiu. El 1717, només un any després, Juan Miguel de Mendaña, bisbe de Tortosa, ordenava al capítol de la catedral que els acords i actes s'inscrivissin en llengua castellana sota pena de 4 ducats de plata, tot i que és veritat que el capítol no ho va voler acatar. Però em sembla molt significatiu que l'any següent, en un àmbit que no tenia res a veure amb l'administració de l'Estat, hi hagués també aquesta mateixa política i fins i tot una multa pels que no, o una proposta de multa pels que no ho complissin. Pocs anys després, Agustí Eures podia lamentar que s'hagués arribat, per nostres pecats, a un estat tan miserable que dintre nostra casa i en el cor de Catalunya se troben escoles on els mateixos catalans multen i castiguen els joves que parlen per descuit en llengua catalana. Això devia passar cap a 1730. I recordem encara la disposició de l'Acadèmia de Barcelona, la futura Acadèmia de Bones Lletres, del 1731, reglamentant que a partir de llavors los académicos usen el idioma castellano. No és casual, em sembla, que l'acord es prengués el mateix dia que havien decidit oferir la presidència de la corporació al capità general de Catalunya, marquès de Risburg. El provincial dels Escolapis de Catalunya, Jordi Caputi, consigna el decret de visita del Col·legi de Mataró de l'any 1755 aquesta frase: «Nos complacemos mucho en que conforme al capítulo provincial todos nuestros religiosos entre sí hablen en castellano y a todos mandamos hablen entre sí y con los demás o en latín o en castellano, so pena de pan y agua por cada vez que tuviesen con los nuestros conversación tirada en catalán». Bé, explico això perquè això no és exactament, no és l'administració oficial de l'Estat. Vist des de la perspectiva actual, podríem estar temptats de despatxar aquests casos de col·laboració titllant-los de botiflers o de traïdors, com per altra banda de resistents i de patriotes els qui no s'hi identificaven. Però això no seria del tot exacte. Tampoc no es pot establir una equivalència entre les actituds favorables al català i els sectors austriacistes i l'hostilitat a la llengua i els borbònics. En tot cas, situats a la primera meitat del segle XVIII o fins i tot a començament de la segona meitat, seria del tot anacrònic pensar que allò que pretenien els intel·lectuals catalans més lligats al poder era bandejar el català dels usos majoritaris i normals. Perquè no ho pretenien. Ara bé, combatien aquesta tendència? Analitzem aquells testimonis que abans he comentat i que, segons la lectura que s'ha fet tradicionalment, representaven la resistència dels intel·lectuals catalans a la política lingüística de l'Estat. Què diuen exactament els autors que denuncien la marginació del català? Ja hem vist que Agustí Eura denunciava cap a 1730 els mestres que castigaven els nens que per descuit parlaven en castellà. I podríem afegir una queixa que formula contra els eclesiàstics que resen en castellà. Què cosa tan lamentable és veure lo poc que els eclesiàstics oren en llengua catalana, veient amb evidència el detriment que se segueix a l'augment de la perfecció de l'idioma i lo dany evident que ocasionen els que havien de procurar lo major profit. Baldiri Reixac, el 1649, recorda que entre totes les llengües la que amb més perfecció deuen saber los minyons és la llengua pròpia de sa pàtria. I Josep Pollastre també fa en la seva gramàtica unes afirmacions, en fi, de lloança del català, de les seves virtuts i de les seves qualitats. Analitzem una mica tot això. Podem passar per alt les suposades queixes de Baldiri Reixac o de Josep Pollastre. No són queixes. Ullastre es limita a fer un elogi de la llengua catalana, cosa perfectament esperable en un pròleg a una gramàtica catalana. I pel que fa a Reixac, alguns estudiosos han pensat que les seves paraules eren una protesta davant la prohibició de l'ensenyament en català. Però quan es diu allò, el català encara no està prohibit a l'ensenyament. No hi ha cap disciplina, no hi ha cap disposició
que ho prescrigui. Es tractava d'una protesta o d'una simple constatació? En efecte, falten dues dècades per l'obligació de fer l'ensenyament en català decretada per Carles III. I d'altra banda, la defensa que fa Baldiri Reixac del català figura en un context en què es parla dels avantatges de conèixer diverses llengües, no solament el català, sinó el llatí, el castellà i el francès. Encara més anterior a l'obligatorietat de l'ensenyament en castellà, i per tant no en català, però tampoc no en llatí, és l'observació d'Agustí Eure contra els mestres que renyaven els nens que parlaven en català i que hem vist fa un moment. Hauríem de veure quines eren les escoles on passava això. Segurament alguns col·legis de jesuïtes on s'educaven els fills de les grans famílies de Catalunya. En tot cas, són exemples d'immersió lingüística perfectament comprensibles en un context monolingüe català. És evident que les idees pedagògiques han evolucionat molt des del segle XVIII, però no hauríem de fer escarafalls del fet que en un entorn en què només se sentia parlar en català s'arbitressin estratègies per reforçar l'aprenentatge d'una llengua que no solament era útil, sinó també necessària. Simplement volia relativitzar algunes d'aquestes coses que, vist des de la perspectiva actual, poden semblar molt més agressives. Tot això experimentarà naturalment un salt decisiu a partir de la Reial Cèdula de Carles III de 1768. Però malgrat tot, les proves que l'ensenyament en català no va desaparèixer immediatament amb les prohibicions no són difícils de trobar. Hi ha la impressió de cartilles o beceroles en català fins ben entrat al segle XIX, que demostren que les primeres lletres es continuen fent en català a molts llocs. I hi ha el testimoni de Jovellanos, que és perfectament clar en relació a Mallorca l'any 1804. Diu Jovellanos, diu, s'hauria d'ensenyar la gramàtica de la llengua mallorquina i se diese a los niños una cabal idea de su sintaxis, siendo la que primero aprenden, la que hablan en su primera edad, aquella en que hablamos siempre con el pueblo y en que este pueblo recibe toda su instrucción, visto es que merece mayor atención. És a dir, la llengua en què no s'ensenya gramàtica mallorquina, però sí que tota la instrucció es fa en mallorquí, al 1804. És el testimoni de Jovellanos, no? Bé, en tot cas, són reflexions, algunes de caràcter pedagògic, altres tenen un altre sentit, com veurem, però no són mostres d'oposició a la política lingüística borbònica. No són mostres clares, en tot cas, d'oposició a aquesta política lingüística. Hem parlat també de Pere Salses, és un text que se sol citar sovint quan es vol fer la defensa parlant de la defensa de la llengua catalana. El text de Pere Salses és la història d'una confusió induïda per la desafortunada etiqueta de decadència de la llengua catalana, afortunadament en vies de desaparició. Quan els estudiosos troben un text de l'edat moderna i surten les paraules llengua, agraviar, honra, immediatament no poden evitar de situar-lo en el context del desús de la llengua pròpia, de la resistència a la castellanització, però el text de Salses no va d'això. El text diu el següent, un mica complicat perquè és estil barroc, però diu: i així, amat lector, no rompis amb la tua llengua l'ofil de mil ingenis que tement-la no escriuen. Repara que agraviaràs a l'edat present, a la passada i a la venidera. Agraviaries a la present llevant-li l'honra, fent-la més miserable i estèril que les passades, pues il·lustrada de tants i tants bons escrits, intentaria la tua llengua deixar-la sense ningú. Agraviaries a l'edat passada, impedint a qui engrandesca los qui en ella floriren, que expliqui sus ditxos, celebri ses obres i publiqui ses virtuts. I en especial agraviaries a l'edat venidera, pues intentaries llevar-li mestres que l'ensenyin, llums que l'il·luminin i ulls que la dirigeixin, que a tot agravia una mala llengua. No sigui així la teva, savi lector, sí que afavoresca i ajudi els qui semblants obres emprenen. Això s'ha interpretat pensant que quan es parla de llengua ens referim a la llengua catalana en què està escrit el text. Però no parla d'això. Diu: així, amat lector, no rompis amb la tua llengua l'ofil de mil ingenis que tement-la no escriuen.
No és la llengua, és la llengua viperina del crític, és la boca del lector el perill. No rompis amb la teva llengua viperina, amb les teves crítiques, el fil de mil ingenis que també les teves crítiques deixarien d'escriure. No deixarien d'escriure en català, deixarien d'escriure perquè tu els critiques, perquè amb la teva llengua els ataques. I això fa que ni els passats puguin ser explicats, ni els presents s'atreveixin a escriure, ni el pensament d'aquests presents pugui arribar al futur. No? Per tant, no és la llengua catalana, és simplement la paraula. Ignasi Ferrera, Josep Pau Ballot, tots aquests altres autors, crec que no caldrà argumentar gaire que no parlen de política lingüística ni parlen d'opressió nacional, parlen de literatura i d'història, parlen de la llengua escrita i de l'impremta, com en parlaven molt abans que l'Estat es preocupés de restringir l'ús del català, l'Onofre Manescal al segle XVI, en Francesc Fontanella i en Josep Romaguera al segle XVII o en Narcís Julià al segle XVIII. Ni Reixac ni Ballot no van de paquet amb la Renaixença, no són prerrenaixentistes. Tampoc, en realitat, Reixac és un autor anterior fins i tot a la prohibició de la llengua i que vivia el català amb tota normalitat com a pedagog. I Ballot fa el seu intent de fer, el seu projecte de fer una gramàtica que s'origina justament en un moment en què el català recupera un cert espai d'oficialitat durant l'època de la Guerra del Francès. Aquest és el context d'on surt. Tampoc Campmany o Puigblanc, reivindicats després per Balaguer, no són autors que vagin amb el paquet de la Renaixença. Puigblanc no vol ser el primer de la Renaixença, com el presentava Víctor Balaguer, sinó l'últim, de l'època anterior. Quan Puigblanc diu «ya que tiene que desaparecer este idioma, que quede por lo menos un poema en el que merezca leerse», i escriu un poema en català, no és per ser l'iniciador d'una restauració, sinó per ser el que tanca, l'últim de la literatura catalana. Ni tan sols Aribau en rigor no hauria de figurar entre els iniciadors de la Renaixença. Aribau escriu en llenguatge antic, justament com si el català ja estigués liquidat i fos un record d'èpoques anteriors. Una altra cosa, molt més interessant, és que els iniciadors de la Renaixença llegeixin La pàtria d'Aribau com un manifest i se'l facin seu. Però això és un altre tema. Tot això ens porta a unes primeres conclusions que em sembla que són importants. Al segle XVIII, les disposicions legals contra el català tenen l'eficàcia que tenen. En realitat, durant una bona part del segle, són poc determinants en una societat que és generalment analfabeta i monolingüe. Són providències o prescripcions que s'han d'emmarcar en un context de predomini absolut del català com a llengua ambiental. Finalment, i això encara em sembla més important, pel que podem detectar estudiant els documents, les escomeses contra el català no es veuen com un intent d'anul·lar la identitat d'un poble, ja que el poble s'identifica més amb el dret, amb la religió, amb la terra o els lligams familiars que no pas amb la llengua. Aquestes normes lingüístiques no es veuen com un perill per la supervivència del català. Les protestes venen per greuges que no són lingüístics, per agressions en el terreny econòmic, polític, judicial, per la destrucció de cases i viles, per la invasió de funcionaris castellans, és a dir, estrangers, per la marginació dels catalans de les instàncies de poder. Si hi ha protestes pel tema de la llengua, les susciten més els inconvenients pràctics del canvi d'uns usos lingüístics que no pas una suposada ofensa psicològica, una humiliació col·lectiva. Per trobar això, haurem d'esperar a la segona meitat del segle XIX. De tota manera, a la segona meitat del XVIII es produeix un canvi. Quan les idees de la Il·lustració decantaran alguns esperits, alguns intel·lectuals, a plantejar-se per primer cop la substitució. El que trobem ja no són les orientacions pràctiques per estendre l'ús del castellà i practicar-lo. Fins i tot la satisfacció de Jordi Caput i els càstigs per parlar en català es poden entendre com mesures pedagògiques encaminades a un aprenentatge lingüístic necessari. Però no és aquesta la música que sona darrere l'observació d'un il·luminista com Francesc Romà i Rossell el 1667, però ara ja som a la segona meitat
del 18, quan diu que no puede negarse que la diversidad de idioma causa extrañeza y retarda el enlace entre los individuos. Y conclou, la uniformidad de lengua no puede lograrse sino con el beneficio del tiempo y por medio de las providencias suaves de que tenemos muchos ejemplos. Era la idea que des de feia temps propugnaven soterradament els governants de la corona, com José Rodrigo Villalpando. Era la voluntat d'eliminar la diferència. Era allò que diu aquella frase que tots coneixem, que tots recordem. Como a cada nación parece que señaló la naturaleza a su idioma particular, tiene en esto mucho que vencer el arte, y se necesita de algún tiempo para lograrlo. Y más aún cuando el genio de la nación, como el de los catalanes, es tenaz, altivo y amante de las cosas de su país. Y por esto parece conveniente dar sobre esto instrucciones y providencias muy templadas y disimuladas, de manera que se consiga el efecto sin que se note el cuidado. Aquesta era la intenció que hi havia al darrere de les primeres disposicions, però de moment això afecta d'una manera totalment soterrada, fins que els il·luministes es fan seus, es fan seva aquesta ideologia. Els il·luministes catalans, o il·lustrats, des del seu racionalisme i sentit pràctic, abonaran el projecte. Romà i Rossell és el primer. Després vindran Antoni de Campmany, considerant el català del seu temps un idioma antiu o provincial, muerto hoy para la República de las Letras y desconocido del resto d'Europa, frase molt coneguda. Jaume Sala i Guàrdia, cap a 1800, que propugna l'aproximació del català al castellà fins que s'hi confongui, i es tracta d'escriure el català amb les paraules més semblants al castellà perquè s'acabin confonent. O Antoni Puigblanc afirmant clarament que se hace indispensable que Catalunya abandone el idioma provincial, si ha de estrecharse más y más bajo las nuevas instituciones con el resto de la nación a igualarla en cultura. La idea que aquí sura no és l'enriquiment que suposa el coneixement d'una altra llengua, sinó l'homogeneïtzació lingüística, la igualació. Es tracta d'una idea il·lustrada que guanyarà adeptes a mesura que avança el segle i que arribarà fins a la segona meitat del segle XIX i més enllà. Al costat d'això, l'opinió de Ramon Llàtzer de Dou i Bassols, defensant a les institucions del Derecho Público General d'Espanya el 1801 la necessitat que el castellà se convierta en la llengua dominante sense que hagi de desaparèixer per això el català, sembla gairebé una concessió magnànima. Per abreujar, continuen al llarg del segle XVIII les disposicions que van eixamplant l'ús del castellà en diversos camps, en el camp del comerç, en el camp de l'ensenyament, ja n'he parlat, el 1768, la Reial Cèdula de Carles III, també a altres territoris, a Mallorca, a València, el Rosselló d'una manera molt, molt clara, i així arribem al segle XIX. Podríem parlar també del parèntesi instaurat per les autoritats franceses d'ocupació durant la guerra contra Napoleó, perquè el català recupera l'oficialitat durant uns mesos al 1810, que això és una pura trampa, ho demostra el fet que és un pur recurs per afablir els lligams de Catalunya amb la monarquia espanyola, però que no és una voluntat de reconèixer els drets del català, queda demostrat pel fet que al Rosselló això no passa, només passa al Principat. No? La realitat és que la política de marginació del català continuarà al llarg del segle XIX i del XX, i també es mantindran durant bona part del segle XIX les posicions d'arrel il·luministre que hem vist. Recordem el judici d'aquell mallorquí, Jaume Pujol, el 1840. Es duro y sensible tenerlo que confesar, por más que sea nuestra habla provincial la de nuestras más tiernas afecciones. Debemos renunciar a ella, porque así lo exige el interés que nos eleva a contraer afinidades, las más que sea posibles y las más estrechas, con el continente vecino. De parlar d'Espanya com el continente vecino és curiós en un autor que diu que s'ha de renunciar a la llengua pròpia per contraure-hi més afinitats.
Antoni Maria Alcover, que escriu l'any 1911, reflecteix el trencament radical que s'ha produït entre els antics il·lustrats i els moderns filòlegs, justament a propòsit del diccionari de la llengua catalana que ell estava confegint i comparant-ho amb un diccionari mallorquí castellà que es feia el 1835. És l'últim exemple que posaré perquè em sembla molt il·lustrador d'aquest gran canvi que s'està produint. Explica Antoni Maria Alcover amb la seva prosa pintoresca. Diu, els primers treballs de fer un diccionari mallorquí perteneixen a la Societat Econòmica d'Amigos del País, el 1835. Aquesta societat, tocada una mica massa, com moltes altres aleshores de l'esperit utòpic que dominà l'Europa en el segle XVIII, personificat per l'enciclopèdia, el qual, segons pinta meravellosament, entén a la seva obra magistral l'Ancien Régime, prescindint de les realitats històriques i no sabent que primer s'amuden de lloc les muntanyes que el geni, caràcter i manera d'ésser dels pobles, s'obstinar en fer un nou món flamant, això és, constituir, organitzar i manejar els pobles, les famílies i tot a priori, fent cas omís en absolut de lo que fins llavors era estat el món, creent-se que era negoci de poques taules capgirar-ho tot i esveir-ho tot. Doncs aquella societat, tocada d'aquest esperit, s'ha proposat des l'any 1835 de fer un diccionari mallorquí-castellà per redimir l'idioma matern, per alçar-lo de l'abatiment on se trobava, per tornar-li el que era seu, per restituir-li el sceptre i la corona que l'havia iniquament desposseït l'absolutisme centralista i uniformista? Per cap d'aquests motius, sinó per tot el contrari. Escoltau-la ella mateixa, qui parla per boca del seu secretari dins una circular, convidant els lletres ferits a l'empresa amb aquests termes, qui retraten de cap a peus aquella generació de gent il·lustrada. La societat deseosa de contribuir por su parte a la generalización del habla nacional entre nosotros y a la desaparición en lo posible del dialecto mallorquín, a lo menos en el trato de las personas cultas, lo cual mira como un paso hacia la mayor civilización de la provincia, ha resuelto emprender la formación del diccionario mallorquín castellano. Quin concepte més especial, per no dir-li una altra cosa, tenia aquella gent de la civilització. Quina manera més original de ser amics del país, voler despullar el país, el poble mallorquí, un poble civilitzat i constituït d'una cosa tan íntima, tan coral, de tanta transcendència per la vida d'un poble com és la seva llengua, mamada amb la llet dels segles i més segles. Què ha passat aquí? Aquí ha passat entre aquell diccionari de 1835 i el diccionari de l'Antoni Maria Alcover, ha passat un huracà, i aquest huracà és el romanticisme. El romanticisme ho ha trasbalsat tot, i el que abans era una qüestió de tipus pràctic, una llengua instrumental, una societat perfectament estable en què la llengua no estava en perill en absolut, en què l'analfabetisme garantia l'hegemonia total del català, hem passat a una societat en què la llengua és un signe d'identitat i, per tant, a partir d'aquí, tot allò que és tocar la llengua, és tocar l'ànima, és tocar el poble. Això és el que ha passat. Però fixeu-vos que això passa a la segona meitat del segle XIX. Passa en el moment en què la qüestió de la llengua ja no és una qüestió provincial, ja no és una qüestió d'organització de l'ensenyament, una qüestió pedagògica, és una qüestió de l'ànima. I aquí comença a cristal·litzar un conflicte de llarga durada, que és el conflicte entre Catalunya i Espanya. Moltes gràcies per les dues ponències. I ara obrim un torn de debat. Sí. Eva, l'ordre, perquè, bueno, da igual, sí. Espera, Eva, espera un moment, allà darrere hi ha algú que ha demanat la...
Vale, vale, pues comencem per al darrere i després continuem així. Cinc paraules. Sí, atendes. Bé, tinc que dir que m'han agradat molt les dues conferències, les dues ponències que s'han presentat, la dels professors Muñoz i Catà, perquè ja saben que m'interessa molt per el tema de la repressió. Ells han estat els que van descobrir, van aportar a la historiografia sobre la guerra de successió en el cas del País Valencià, pues, dades importantíssimes sobre el general Basset, i gràcies a les seues aportacions pues, hem pogut fins i tot trobar la seva data de defunció, està soterrat a Segòvia, el lloc on està soterrat, etcètera, etcètera. M'ha interessat molt. Però voldria fer unes reflexions al voltant del que ens acaba d'explicar el professor Rosic. Si jo no he entès malament, les mesures contra la llengua catalana se poden ja rastrejar a partir de 1700 en el Rosselló i després en 1717 en Catalunya. Jo crec haver entès que la resposta al Rosselló o als catalans del sud és una resposta que no és crítica amb la mesura, o és crítica només en aspectes formals. Això va portar problemes perquè, clar, els notaris no saben francès, en el cas de Rosselló. Qüestions de caràcter pràctic, però no una resposta crítica contra aquesta decisió. Bé, jo al respecte me ve al cap una qüestió com és la de que el decret per a que s'escriguen tots els llibres oficials en castellà ve acompanyat d'una ordre per a que tots els papers oficials, totes les actes de les institucions s'escriguen en paper segellat. I aquest paper segellat, naturalment, té el segell en castellà, cal pagar un impost i, per tant, el govern borbònic ja es preocuparà molt bé de que totes les institucions compren el paper, paguen l'impost reial i escriguen en castellà. I, per tant, aquesta ordre s'ha d'acatar. Quina resposta poden tindre les institucions al respecte? Protestar? Impossible. Aquells valencians que elaboraren un memorial protestant contra el decret d'abolició dels furs foren empresonats sense judici previ, sense procediment judicial, en el castell de Pamplona. És a dir, una mesura de crítica, tal com l'entenem avui, era impensable. Però hi ha respostes que ens poden donar a entendre que darrere d'aquestes qüestions pràctiques, dels arguments, no, és que els notaris no saben francès, no, és que els escrivans catalans o valencians no saben espanyol. Darrere d'aquesta resposta pràctica, el que ja és una postura d'oposició. I jo he vist aquesta postura d'oposició justament quan en el cas valencià s'emiteix el decret, l'ordre de que s'escriga tot en castellà i en el paper segellat. Els arguments que donen alguns borbònics és la de que si s'obliga a fer tot això en castellà, si el castellà és la llengua oficial, etcètera, etcètera, el que passarà és que amb el pas del temps les generacions posteriors no sabran llegir els llibres d'història, no coneixeran la nostra història, no sabran que va haver una corona d'Aragó, etcètera, etcètera. Això és que hi ha un borbònic en el moment de la posterior a la nova planta. Per tant, jo crec que hi ha una postura crítica que es pot expressar d'una manera molt tèbia i molt difusa perquè no hi ha possibilitats de fer-lo d'una altra manera. Després, amb el pas del segle, jo diria que hi ha també una fita important, em sembla a mi, no sé el professor Rosic què opinarà, és el memorial que en 1760 elaboren les quatre ciutats capitals dels quatre regnes ibèrics de la corona d'Aragó. En aquest memorial hi ha una denúncia claríssima en contra de la postura de l'Església d'usar el castellà. I la crítica és tan dura com ho demostra el fet de que es queixen de que en Amèrica els indis són evangelitzats en la seva llengua i els valencians, catalans, etcètera, etcètera, són evangelitzats en castellà. O sigui, ni tan sols tenen un tractament com el dels indis, no? Es consideren pitjor que els indis. I després, respecte de la política que aplica l'Església al segle XVIII, sobretot després de la nova planta, o sigui, després de la victòria borbònica, hem de dir que hi ha tot un procés de depuració dels eclesiàstics. Depuració dels eclesiàstics, dels rectors de poble,
depuració dels generals, dels provincials, de les ordres religioses, que el rei diu, una hora quan tal, doncs ja entrarem ahí, nomenarem els que siguen més fidels, exclourem a tots. Hi ha un procés de depuració de l'Església i per els bisbes, si són bisbes, són perquè el rei els ha presentat com a tal al papa. Per tant, l'Església, independentment de lo que ella puga considerar oportú, és una institució depenent del, en part, no, del poder polític. Per tant, jo crec que ahí tindrien que explicar tot aquest fenomen, sobretot al segle XVIII. Jo després no conec naturalment el tema, conec molt poc també la fase aquesta de la que parle, però almenys del que jo conec crec que hi ha alguns elements que caldria tindre presents. És a dir, darrere de les crítiques aquestes suaus, pràctiques i tal, per què no s'ha d'amagar una crítica de fons que no es pot fer d'altra manera? Aquesta seria la meva consideració. Bé, sí, això és molt interessant, molt, molt densa aquesta pregunta, perquè anava pensant coses per contestar mentre l'anaves fent i ara hi ha algunes coses ja no les recordo. Sobre el Memorial de Greuges, no? El Memorial de Greuges, que és de 1760. Jo, una de les coses que a mi em semblaven interessants és diferenciar entre el que passa a la primera meitat del segle XVIII i el que passa a la segona meitat del segle XVIII. La segona meitat del segle XVIII comencen a haver-hi idees que des d'aquí favorables a la marginació del català, no? Idees d'autors il·lustrats des d'aquí, cosa que no es produeix abans. Això simplement significa que la llengua comença a ser un tema important. Jo crec que no ho era tant al començament, i per això insistia a presentar o a posar de relleu que algunes de les coses que s'han dit que eren crítiques són simplement comentaris, no? Sobre el paper segellat, per exemple. Dius, no es podia criticar perquè si ho criticaves, doncs, en fi, et castigaven, et multaven, etc. Però en canvi hi va haver molta literatura satírica, hi ha poemes satírics, manuscrits, amb cançoners no publicats, que fan burla o que es riuen de l'obligació del paper segellat i dels ministres, però això és una literatura de caràcter satíric més o menys subterrània. Però, per exemple, respecte a la llengua, he trobat poquíssimes coses d'aquestes, que aquí sí que podia ser. Podia sortir en la literatura manuscrita d'ús privat textos que critiquessin, que s'enfrontessin a les disposicions legals. I jo totes les que veig que apareixen es refereixen a la literatura. Per què no escrivim més en català? Per què ens agrada tant? Per què fem poesies o textos en castellà quan la llengua catalana és tan bonica? Sí, veig més un interès per la literatura, per tant per l'estètica, per tant per la retòrica, que no per la qüestió identitària, no? I llavors insistia a llegir molt bé els textos. Per exemple, el Memorial de Greuges de 1760, no? El tros que comentaves. Diu, hi ha una llei especial que obliga Catalunya, València i Mallorca que els bisbes i els clergues argumenten a favor per què no pot ser, per què les autoritats eclesiàstiques han de ser de la terra i han de parlar la llengua del país, no? Doncs han de ser oriunds o criats en aquestes regions, perquè segons hem dit aquí es parla una llengua particular, i encara que a les ciutats i viles principals hi ha molta gent que entén i parla la castellana, malgrat tot els camperols no la saben parlar ni l'entenen. A les Amèriques, on els natius, segons es diu, no són capaços per al ministeri eclesiàstic, els rectors han d'entendre i parlar la llengua dels seus feligresos. I els camperols de Catalunya i de València, on s'ha donat el cas d'haver-se arribat a atorgar rectories a sacerdots que no n'entenien la llengua, han de ser més maltractats que els indígenes americans? Aquesta és la frase, no?, que deies. Però, esclar, això és un argument que es fa servir pel que realment els interessa, que és que els funcionaris, és a dir, l'objectiu d'aquest memorial és que no vinguin funcionaris de fora, que els funcionaris d'aquí, els funcionaris catalans siguin els d'aquí.
I aleshores l'argument que es dona és l'argument de la llengua. I l'argument, a més es dona no tant en relació a l'administració civil com l'eclesiàstica, en què hi ha una llarga tradició que recomana, bueno, no recomana, que obliga, des del Concili de Trento, que es prediqui amb la llengua del poble perquè tothom ho entengui, etc. És a dir, que jo hi veig aquí un interès d'argumentar això, no tant perquè se sentin ferits des del punt de vista de la llengua, com anar buscant arguments per defensar la seva tesi, que és que els funcionaris, que no puguin venir funcionaris de fora a competir amb els d'aquí. Jo ho veig així, ara no ho sé, ara potser ho podríem analitzar amb més detall, no? Però en tot cas moltes d'aquestes al·lusions, no? Em sembla que són, que no són tan contundents com nosaltres les veiem des de la nostra perspectiva en què la llengua ens identifica com a poble o ens identifica com a persones, no? Simplement posava de relleu aquest aspecte. Bé, bon vespre. Jo no som historiador i clar, estic envoltat d'historiadors, i d'entrada m'he d'apuntar el que diu ella amb arguments històrics, però jo usaria d'altres tipus d'arguments per veure la gran disparitat que hi ha entre les dues ponències, no? És a dir, jo és com si he anat del cel a la terra o del blanc al negre, digueu-ne com vulgueu, no? És a dir, que la ponència d'aquella part d'allà he vist persones, jo som expert en comportament humà, no? I aquí he vist persones, he vist unes maneres de condemnar els individus que han perdut una guerra, etc. Ho he vist, però en canvi a l'altra part de la ponència només he vist papers escrits que s'han trobat per aquí i s'han interpretat d'alguna manera, no? Jo me demanaria si algú, quan els romans van arribar a la península i van arribar aquí, que ningú parlava llatí, com punyetes ho van fer els romans perquè tothom parla llatí? És a dir, la paraula minorització, jo és que no entenc què vol dir minorització, quan el que se pretén és extirpar, suprimir completament, no? I a més, quan parlem d'una dominació romana, els romans no solament varen posar el llatí, varen posar els seus déus, varen posar les seves monedes, varen posar les seves maneres de vestir-se, etc. Nosaltres, com que aquí alguns encara són catòlics i els espanyols també són catòlics, no hem notat que ens han posat catolicisme, però ens hem acabat vestint com se vestien ells, una moda espanyola. Ens han introduït els toros, per exemple, per divertir-nos, etc. I això no s'ha fet a base de minorització i de diguéssim, de coses que tu dius, clar, la gent no pot protestar. Jo no me vull estendre perquè no acabaria mai, però volia posar dos exemples molt clars que m'apareix elementals, no? Un d'uns altres companys de família del ximpanzé, nosaltres som primats com ells, que és un experiment molt senzill i que és molt conegut i que potser ja el coneixeu, no? S'agafa una gàbia de ximpanzés, se posa un plàtan allà penjat i aleshores se posa un taburet, hi ha un espavilat que se posa dret del taburet i agafa el plàtan. I en el moment que agafa el plàtan, doncs l'experimentador li tira aigua gelada amb una màniga, no? I clar, el ximpanzé deixa allò i baixa, no? Aleshores, un altre que ho intenta fer, se va repetint això, i arriba un moment que ningú agafa el plàtan. I aleshores se treu un ximpanzé i se posa un ximpanzé de nou, no? De manera que se van canviant, i el nou ximpanzé, que no li han tirat mai aigua, se posa damunt del taburet i intenta agafar el plàtan, i aleshores els altres ximpanzés se'l van baixar. Això és un exemple molt important de col·laboració entre individus, no? És a dir, com si la gent tingués por de que aquell company seu rebi un càstig com el podria haver sentit ell, no? I això és important, és gràcies a això que som sociables, no? I un altre exemple, segurament que heu vist en alguna televisió de Madrid un periodista que se diu Papey, no sé si l'heu vist alguna vegada, jo sí que l'he vist, perquè és mallorquí com jo i és pràcticament de la mateixa edat, però resulta que ell, son pare i sa mare eren catalans, eren de Barcelona, no? És a dir, son pare era un individu que ensenyava en català i quan varen arribar les tropes franquistes, doncs el varen censurar i el varen exiliar a Mallorca, així de clar, no? I era un temps, no vull recordar, que no solament el cap de Catalunya, que era un company, havia estat afusellat, sinó que les presons de Catalunya, la model era ple de gent que simplement o era d'un partit catalanista o simplement parlava català, molts d'ells estaven a la presó i que s'afusellaven molta de gent al cap de la bota. Aleshores, aquesta gent se'n va anar a Mallorca
i varen tenir un fill. I sabeu quina llengua li varen ensenyar al seu fill? No l'endevinau? El castellà. El castellà, no solament el castellà, sinó la ideologia castellana. De manera que aquest individu a Madrid viu ara i és un madrileny més, per dir-ho d'alguna manera. No? És dir, exemples com aquests de relacions entre castis i comportaments els podríeu trobar. Jo diria que, clar, quan un individu és castigat, la protesta que pot fer és molt moderada, no? I és molt subtreptícia. I després, els molt de temes que en Rosic ha parlat, podríem estar parlant molt clar, naturalment, en Aribau, ja ho saben, que era un individu que s'ha guanyat la vida a Madrid i era un comerciant, no? És dir, podríem treure les puces a tothom, però no és aquest el tema. El tema fonamental és que ha estat un acte repressiu, com ells han explicat molt bé, i això té repercussions en tot, fins i tot la cal·ligrafia que s'usava en aquest país. Bé, gràcies. Sobre contestar, li dono ja la paraula a la professora. La professora Eva Serra, després tu... La professora Eva Serra, ara. Jo havia demanat també. Sí, sí, però després de... Hi ha coses que me les he perdut i no sé si reincidiré en algunes coses. Però, per exemple, Real Selva de 1768, per exemple, incideix i a qui va dirigir? Als catalans? A tots els països catalans? I aleshores, a veure, perquè la fragmentació de valencià i català, més o menys, ja s'ha imposat, no? O no? La fragmentació, la idea de com dues llengües, aquesta fragmentació. El 18 no l'experimenten. Bueno, això res. I llavors, per tant, aquestes disposicions com la del 68, si té la mateixa incidència en un lloc o un altre dels països catalans, això per una banda. Per altra banda, a mi em sembla molt difícil excloure la llengua com a element identitari. És a dir, fins i tot puc admetre, l'Eliot ho deia, l'Eliot diu que només és el dret, em sembla que ni tan sols parla de la religió, que la identitat passa pel dret, el segle XVII. És possible que s'identifiqui això, institucionalment s'identifiqui així, però a mi em sembla que és bastant difícil de pensar que no hi ha una sensibilitat d'identitat amb la llengua. Potser no ha quedat escrit, però això crec que s'hauria d'analitzar. Bueno, això per una banda. I abans podria també plantejar... aquesta repressió, ja sé que és una repressió de postguerra molt forta, però per exemple veníem d'un model que constantment es deia no es pot condemnar sense judici. Aleshores, aquest model es trenca totalment, suposo, però no hi ha juristes en el 18 que facin referència a coses d'aquestes, per exemple, això ho pregunto en el Josep Catà. I amb ell li preguntaria, amb Antoni Muñoz, si realment el Castellví no és prou verídic en relació a la repressió, només és això. Bé, contesteu si voleu per ordre, això sí, sigueu una miqueta breu en les contestacions perquè si no hi ha moltes paraules i no podríem fer una tongada de contestacions i després sí. Intervencions, no? Perquè no sí, perdran el fil de lo que es va preguntant-se. Una tongada d'intervencions, vols dir de preguntes, sí. Ara que contesten i després una tongada d'intervencions perquè hi ha hagut dos o tres intervencions i no han contestat. Sí, no, a veure, volia precisar una cosa. La meva intervenció, la tesi central de la meva intervenció és que no es pot analitzar tot de la mateixa manera en totes les èpoques i en totes les circumstàncies. És a dir, una cosa és el que passa al segle XIX, una altra cosa és el que passa a la segona meitat del XVIII, l'altra cosa és el que passa a la primera meitat del XVIII, són coses diferents. Que hi ha des de minorització simplement vol dir el desig de fer que el català sigui cada vegada menys important. Al començament, de fet, no hi pensen gaire en això. Al començament el que volen fer és estendre el castellà, perquè el castellà aquí no hi és, la gent no el sap, en els pobles la gent no el coneix. Per tant, l'objectiu és que la gent el conegui. La perversió d'eliminar el català com si... perquè la gent, perquè Espanya es construeixi com a nació, va dir que una perversió, potser vist des de la perspectiva actual, però en tot cas, diguéssim, aquesta maldat apareix a la segona meitat del segle XVIII, no a la primera,
D'acord que és un procés que té les seves arrels i que el podem anar analitzant, veient com un crescendo en aquesta política, no? Però la idea d'extirpar el català del país a la primera meitat del 18 jo crec que és que era impossible d'imaginar que fos possible. És a dir, que no s'ho podien plantejar. S'ho comencen a plantejar després. I aquesta actitud cada vegada més radical i fins i tot l'actitud d'intentar extirpar el català com a llengua d'ús, com a llengua parlada, com a llengua d'ús social, això és un fenomen que ja és del segle XIX. Al segle XVIII ningú pretén que la gent no parli català. Al segle XIX sí, i no cal dir que a l'època del franquisme també. L'època del franquisme, que és l'època pitjor en la repressió de la llengua, evidentment això es fa en tots els camps i amb tota la força i amb tota la mala intenció possible. Simplement volia dir que el procés és un procés gradual i que al començament hi ha altres coses més importants. L'Eva Serra preguntava si la llengua era un factor d'identitat o no. Quan jo dic un factor identitari, vull dir allò que identifica com a poble fonamentalment, prioritàriament. És clar que la llengua els identifica, és clar que se sentien identificats amb la llengua, ells parlen català i uns altres parlen una altra llengua, per tant això és una cosa perfectament vistent. I quan aquí ve un que parla doncs francès o que parla castellà, doncs evidentment parla una llengua diferent, no és dels nostres, això ha funcionat sempre. Però en un moment en què el català és indestructible, perquè és la llengua que sap tothom, l'única llengua que sap tothom, aquesta és això que avui ens sembla una agressió des de la nostra perspectiva, era vist com una cosa molt petita, molt poc efectiva, com una cosa aviat secundària, que afecta determinats àmbits, que afecta determinades persones, però no és una cosa tan important com ho és per nosaltres avui. Només volia dir això. Si sintetitzo d'alguna manera la tesi que ha defensat el professor Albert Rosich, seria que el valor de la llengua a nivell polític i identitari només agafa volum a partir d'alguna manera del romanticisme i que abans tindria un escàs valor o una escassa significació a nivell identitari polític. Més o menys és correcte? La síntesi que faig? Sí, però jo no diria que tenia un escàs valor, sinó que no en tenia tant. No en tenia tant. El tema potser és quan. Quan. I de la manera que ho ha plantejat sembla que poc. I si és així, no hi estaria d'acord. I explicaria d'alguna manera per què. Primer, els projectes d'homogeneïtzació lingüística en base a un projecte polític no comencen la il·lustració. En el segle XVII només hi ha que llegir un autor que a més Albert Rosich coneix molt bé, que és Alexandre Ros, d'alguna manera, i allà està perfectament d'alguna manera posat això. Al tanto, no en el sentit, evidentment, de directe d'anar potser contra l'idioma català, però és clar, és allò, hi ha que seguir la llengua de l'imperi, perquè nosaltres estem en l'imperi espanyol. I per tant la conseqüència evidentment és l'homogenització, i si és l'homogenització evidentment vol dir el triomf d'una llengua i la pèrdua d'una altra. Per tant, això no són uns projectes que comencen d'alguna manera amb la il·lustració, però el tema fins a quin punt pesa. Penso que hi ha que distingir diversos nivells. Jo crec que fonamentalment distingiria quatre. Primer, evidentment, tal com ha dit el professor Rosich, d'una manera natural la llengua separa col·lectius, les nacions, que en deien a l'època d'alguna manera medieval i moderna. Però d'això ja ràpidament en són conscients d'alguna manera els poders polítics. I no només això, sinó això és teoritzat d'alguna manera políticament, campanela, allò, la llengua, l'espasa i el tresor, i què és el que és més important, la llengua i el tresor, més que fins i tot d'alguna manera l'espasa. I això ja és perfectament d'alguna manera teoritzat, en el sentit de que rei i religió són insuficients
d'alguna manera per crear una comunitat, una identitat política i per tant els factors culturals d'alguna manera, no només els institucionals, hi tenen que entrar. Segon nivell, fins a quin punt aquestes idees que estan teoritzades en el pensament polític de l'època de l'ordre d'estat són assumides pels governants? Fins a quin punt d'alguna manera això es converteix en un objectiu prioritari? I aquí evidentment objectiu prioritari això en el segle XVI no ho és, tot i que es parla als Països Baixos el tema de la llengua moresca, etc, etc. Probablement d'alguna manera no ho és, però a partir del segle XVII podríem començar d'alguna manera a parlar perquè aquestes teoritzacions d'alguna manera són més importants. I tercer nivell, fins a quin punt, encara que els poders polítics hagin agafat aquesta decisió, o sigui, considerin d'alguna manera que el tema de l'homogeneïtzació cultural i lingüística és important, tenen instruments per fer-ho, evidentment. Evidentment no tenen uns instruments estatals, però com també sap molt bé l'Albert Rosich, tenen uns instruments a través de la institució eclesiàstica. Una institució eclesiàstica que no oblidem està molt subordinada a la corona, molt especialment l'alta jerarquia eclesiàstica i també molt determinades ordres d'alguna manera, i a través d'aquí hi ha unes polítiques, si es vol, indirectes. I evidentment homogenització en base a allò, a la llengua, no m'agrada la paraula estat, però en base a la llengua del poder de la monarquia, perquè estem a època això d'estats inventats, vol dir que si n'hi ha una, l'altra evidentment retrocedeix. Estic d'acord que aquest tema, el valor polític i identitari de la llengua, no té la mateixa força de l'època dels nacionalismes contemporanis, però ni molt menys és una qüestió neutra, almenys al meu entendre. Sí, un comentari. Sí? Breument, i després... Vas a parlar del mateix tema o... Sí, bueno, de la llengua, però bueno, no sé, potser ho pot ajuntar-ho, si no ho sé. El Born Centre Cultural, vale, el trobes... Al Born, Centre Cultural, et trobes, per exemple, poemes a Santa Eulàlia escrits en castellà i documents en castellà. La pregunta és, qui abans de 1714 sabia parlar en castellà aquí a Catalunya i què podia escriure en castellà? I què podia? I què escrivia en castellà? Què s'escrivia en castellà i qui podia saber castellà abans del 1714? D'una manera molt breu, una última intervenció, si pot ser, sobre això de l'idioma. A veure, el propòsit polític era claríssim des del conde duque de Olivares: reducir estos reinos al estilo y leyes de Castilla sin diferencia ninguna. I a l'època de l'Olivares, per exemple, en el meu poble, varen estrucinar en una tarda 7 o 8 ciutadans que havien intentat resistir les tropes espanyoles que anaven a saquejar Llançà per proveir-se d'aliments i altres béns quan estaven acantonats a Roses. De manera que aquesta, diguéssim, reducir estos reinos era reducir, però amb l'espasa, no era una cosa, diguéssim, simplement d'anar convencent. Era una cosa, doncs, completament radical, no? Sí. A veure, no, el problema d'aquesta discussió és que ja ens posaríem tots d'acord si poguéssim, si tinguéssim tot un dia, diguéssim, perquè hi ha moltes coses que es donen per suposades i potser no són així. És a dir, per exemple, aquesta intervenció no afecta, és veritat que és això, però això és... Això són les lleis, això és la violència, això és la guerra, això és eliminar les autoritats, no és la llengua, no parlen. No. Perquè en aquest moment, sí, estilo no és, estilo vol dir les lleis. Nosaltres podem pensar, estilo vol dir la llengua, però ho pensem nosaltres. Bé, jo simplement el que posava de relleu és que per nosaltres, és a dir, nosaltres vivim la llengua amb una càrrega emotiva
que no tenia al començament del 18 i el 17. Per exemple, el tema que plantejava l'Antoni Simón és un tema de literatura, és un tema de la llengua culta, de la llengua formal, dels discursos, dels sermons, de la llengua escrita, dels poemes. No és la llengua viva, la llengua real que parla la gent. Per què? Per començar, si ens situem al segle XVII, la gent no té, com tenim avui, la sensació que parla la llengua que escriu. Primer, la majoria de la gent és analfabeta. Les diferències dialectals són fortes i molta gent es pensa que no sap parlar la llengua. Es pensen que parlen més o menys el que es parla aquell poble. Vull dir que la perspectiva en què es viu la llengua no és la perspectiva perfectament marcada i amb les fronteres que té avui, és una cosa una mica més difusa. Per tant, sí que és veritat que hi ha aquesta discussió sobre si s'ha d'escriure en català, si s'ha d'escriure en castellà. Ja ho he dit. Ja he dit, moltes de les coses que nosaltres ara hi atribuïm una càrrega política són polítiques, són discussions de literatura, són discussions de retòrica. Fins i tot quan es fan servir els arguments de dir que el castellà és la llengua del rei, no hi ha la voluntat d'imposar el castellà i que la gent no pugui parlar el català. Tot això encara no s'ho pot imaginar ningú. Quan la gent es comença a imaginar, quan hi ha persones que es comencin a imaginar que una llengua es pot erradicar, és a l'època de la Il·lustració. És quan a França l'abbé Grégoire diu com es pot fer per fer desaparèixer els diversos patois que es parlen a França. I escriu en aquell rector d'aquell poble d'aquí del Rosselló i li diu com es pot fer per arrencar el català d'aquí. I diu és impossible, seria com arrencar els arbres, com arrencar les muntanyes, com arrencar els rius, és impossible. Bé, ara aquest rector de poble podria anar al poble mateix on va dir això i veure com efectivament es pot arrencar una llengua d'un poble, no? Però en tot cas vull dir que això és un procés molt lent, molt més complex. No és ben bé de la manera que nosaltres ho veiem avui. Si barregen altres coses, si barregen la literatura, si barregen l'estètica. Tu parlaves de com ho van fer els romans per portar el llatí aquí. Al segle XI, el Pallars encara es parla una espècie de basc. Encara no ha arribat el llatí allà. Quan els romans, quan cau l'imperi romà, és a dir, al segle V, els pobles del voltant d'allà on hi havia doncs, de les petites ciutats o de les ciutats romanes, la gent encara parla l'ibèric i altres coses així. Segles i segles costa que desaparegui una llengua. I desapareix per moltes raons, no? Però entre altres coses perquè l'altra es veu com a més pràctica i així, no? Però simplement volia dir que aquests processos són lents, complicats i que ens ho hem que analitzant-ho, si ho mirem des del moment, les coses no es veuen exactament igual que si ho mirem des d'avui. Només volia dir això. Jo... Sí. Jo no em referia d'alguna manera a l'extirpació de la llengua, sinó precisament la implantació d'una altra. I en el segle XVI i en el segle XVII, això no és una qüestió únicament literària. Si un mira tota la tractadística política de l'època de la Roda Estat, escolta, però això surt cada dos per tres. Per què? Perquè, escolti, el sistema d'estats moderns porta implícit una idea d'alguna manera de comunitat política, que evidentment pot ser un horitzó, però que es té que crear. I Olivares, és cert que diu això, però Olivares també diu hay que acabar con la sequedad de corazones, el que vol dir d'alguna manera que es té que haver-hi un horitzó d'això. I això ho saben perquè rei i religió, que eren els dos valors d'alguna manera fins aquell moment, veuen que ja són d'alguna manera insuficients. I això, tota la literatura d'alguna manera política, allò de Campanella, tots aquests que he citat, no són obres literàries, estan parlant de política. Estan parlant de política i de poder. Evidentment, no és la segona meitat del segle XIX, d'acord, vull dir, no és la segona meitat del segle XIX, però sobretot des del punt de vista dels poders polítics, evidentment la llengua té un valor polític. Pràcticament a cada obra de la tractadística política
de l'època del Rodestat, de mitjans del segle XVI a mitjans del segle XVII, això ho trobes. Vull dir, i no no en un sentit literari, sinó en un sentit polític. És la pregunta que havia fet abans. Sí, és que jo t'havia preguntat abans del 1614 el que estava escrit en castellà, qui podia saber en castellà i bé, a veure, la gent que sabia llegir i escriure sabien llegir en castellà, com a mínim, llegir. Escriure podia ser difícilment perquè no, la majoria de la gent que simplement escriuen els seus contes, les seves llibretes, això, probablement no havien escrit mai en castellà i per tant no en sabien. A veure, tampoc sabien escriure molt en català perquè també fan moltes faltes, eh? Però, diguem, els pobles. En tot cas, saber-la així d'una manera més o menys passiva, els homes potser, no ho sé, és a dir, amb moltes dificultats. La majoria de la població, saber-lo bé, molt poca part de la població, la gent que tenien estudis, perquè la gent que tenia estudis havien tingut temps de familiaritzar-se amb el castellà, tampoc era tan diferent, per tant, doncs, els que eren metges, advocats, o, en fi, tots aquests, evidentment, capellans, sabien castellà, no? Però la gent, és clar, la majoria de la gent era analfabeta, no sé quin percentatge devia haver, però el 80% o el 90% devien ser analfabets. Només una consideració. Si es parteix de la consciència de la gent, aleshores amb el dret passa exactament igual. És a dir, per exemple, no es fa evident les constitucions en el poble fins que es troba un soldat a casa seva i sap que té unes lleis que pot treure aquell soldat de casa seva. Doncs això passa el mateix amb la llengua. És a dir, a mi em sembla que no podem utilitzar el tema popular, perquè el tema popular realment es pren consciència i identitat a partir de l'agressió. Aleshores, això passa exactament igual amb el dret. Per tant, em sembla que, no sé, el tema de la identitat es fa evident quan hi ha l'agressió, per mi. Sí, el problema és quan, ja tinc, gràcies, ja. Quan hi ha l'agressió. No? precisament me'n recordo d'un fet relacionat amb la llengua, encara que no amb el mateix sentit que estem discutint ara, però sí que indica una certa identificació, en aquest cas, per quin va patir les conseqüències. A l'inici de la Guerra dels Segadors, els terços de la corona, jo, el Toni Muñoz i jo els diem els terços incendiaris, eren uns piròmans però perduts, havien fet les mil i una per les comarques del nord de Barcelona, de més al nord de Barcelona, i aleshores quan hi ha el corpus de sang, doncs evidentment arriba el moment de la revenja. No? Evidentment els ministres de l'Audiència, que no havien fet cas a les queixes dels pagesos, són ministres de l'Audiència que són catalans, en pateixen les conseqüències, ells directament o bé les seves hisendes, però què passa, per exemple, quan després es refugia el virrei Santa Coloma a Drassanes i la gent pren Drassanes. Doncs resulta que els que senten parlar castellà els maten. I els que són del seguici també del virrei, però parlen català, salven la vida. Vull dir que sí que hi ha un cert sentiment d'identitat, si més no, amb la qüestió de... Ens han agreujat i els que ens agreujaven no parlaven uns català, els de l'Audiència i els altres. Assalten un convent i els que parlen català se salven i els que parlen castellà un altre. Però crec que tu has plantejat, dius, bueno, i quan això? Bueno, com es veu això? És a dir, si busques d'alguna manera un decret de tipus polític, etc., no es troba, segur, però... Els fets sí que ho demostren. Després de 1652 no hi ha res d'alguna manera, diguéssim, contra el català, però és una evidència que, per exemple, totes les correspondències entre les institucions catalanes i Madrid, que abans de 1640 les enviaven a Madrid en català, a partir de 1652 l'envien en castellà, i els que heu treballat si manques o així, vull dir, ho sabeu, no hi ha hagut res, però què hi ha hagut? Hi ha hagut una guerra, hi ha hagut un canvi, evidentment, d'equilibri polític entre rei i regne, i a Catalunya està ocupada militarment. No fa falta que hi hagi d'alguna manera cap, diguem-ne, decret o res.
evidentment el context el comporta, lògicament. Estic d'acord. Estic d'acord, però això no va pas en contra de la tesi de, que jo defensava. És dir, això és normal, sí. Passa així, és clar, és normal. Es no, produeix... el que vull dir és que després de 1714, encara que només l'audiència tal i igual, però escolti, miri, si hi ha 30.000 soldats a Catalunya i d'allòs, doncs... No, no, a veure, ja ho he dit, que es produeix aquest fenomen. Bé, bé, jo voldria tancar, però voldria dir alguna cosa al respecte d'avui, perquè volia haver intervingut, però bueno, preferit. Dos coses molt ràpides. A propòsit de la intervenció d'Eva, de la seva intervenció, pues, Eva ha dit una cosa, hem oblidat, ho ha dit molt de passada, hem oblidat les disposicions militars el dia de la caiguda de Barcelona. I és cert, perquè en la cultura popular, en el món acadèmic, sempre se parla de la Guerra de Successió i la Nova Planta. I fer un paral·lelisme molt poc acadèmic és com si d'ací a un segle parlàrem de la Guerra Civil Espanyola i el Fuero de los Españoles. Estem oblidant-nos realment de tota una sèrie de disposicions d'administració militar i repressió que estan entre la guerra i la Nova Planta. I això crec que és una cultura que cal modificar. Els especialistes de la Guerra de Successió del País Valencià ho han dit, Carmen Pérez, Enrique Jiménez, com la repressió, la militarització de la societat és, va molt per davant i fins i tot és un assaig general de lo que va passar. Per tant, la Nova Planta sí, però no oblidem el que hi ha enmig, no ja sols de repressió, sinó d'organització de la societat acabant amb l'anterior i no portant-lo de Castella, sinó és una cosa nova. No és Castella el que ve, no són les disposicions castellanes. I després del tema de la llengua, clar, la llengua és perillosa o no perillosa. És dir, quan és perillosa, és reprimida. Si no és perillosa, no és reprimida. I per anar a lo poc que jo sé, que és el cas de Cerdanya, en un moment determinat el sard podia ser perillós. Què va fer Felip II? Traduir-lo tot al castellà. Automàticament, totes les disposicions, era perillós, podia ser perillós, igual que el català en el seu moment, perquè era el símptoma d'uns referents de legislació, referents de sistema polític i social, de tal manera que si una llengua no és perillosa, pues no genera disposicions contra la llengua. La repressió, jo crec que del català sí que és una cosa que se podria discutir molt, estem els historiadors, estem lingüistes, faria falta sociolingüístics per acabar d'enredar, però simplement vaig a fer una cosa anecdòtica de què passa, per exemple, en la llengua de tres famílies que tenen el cognom Amat, que ara porten el títol de marquès de Sant Felipe, Amat i Sant Felipo, Sant Just i Eimeric. Arriben en el segle XV. Parlen català, lògicament. Són famílies que a meitat del segle XVI demanen que s'ensenyi als seus fills el castellà. I després, en tot el que passa, què parlen a principi del segle XX aquestes famílies? Què és el que parlen? Podeu endevinar-ho? Pues a principi del segle XX, aquestes famílies parlen el sard en paraules franceses, perquè l'acord del Savoia parlava francès. És a dir, de català, per la mescla, per el mestissatge, passen a parlar sard i són famílies que després demanen que se'ls ensenya als seus fills l'italià. El castellà mai va ser llengua familiar. Per tant, clar, per veure totes aquestes coses hi haurà que veure l'ús familiar, l'ús social, l'ús administratiu i la relació i la perillositat d'una llengua, per a que hi hagin disposicions o no contra ella. És un tema que jo sóc incapaç, simplement conté l'anècdota perquè m'ho ha contat un Sant Just, de que la seva àvia, tota la generació, m'ho ha contat un Amat i m'ho ha contat perquè són dos família entre ells, i un Eimeric que parlaven sard, ja no parlava ningú català, i parlaven sard i simplement havien deixat de parlar sard quan el procés de expansió de l'italià, que és expansió de l'italià final del segle XIX, principi del segle XX, quan s'ensenya allà a les escoles.